Buenas, yo soy la Laura Matas, soy la moderadora de Centros de Justicia Juvenil y trabajo en el Centro Educativo Can Llupià como educadora. Y bueno, la nuestra comunidad ha pasado por dos etapas. Una primera etapa que se va a culminar en la tercera jornada de educadores y educadoras sociales, donde se va a presentar una guía de buenas prácticas para educadores y educadoras, y el moderador era José Luis Gancedo. Bueno, esta va a ser una primera etapa y ahora en juny van a comenzar una segunda etapa. Vaig començar com a moderadora y el encàrrec era totalment diferent. El que pretenia és fer una guía d'activitats de lleure y es va constituir un nou grup de treball. Es va ampliar, abans eren només educadors i educadores socials, ara es va ampliar centres de justícia juvenil, volien incloure altres professionals que treballen directament en els menors i els joves. Y bueno, estem en això, encara continuen sent tots educadors, però estem animant altres persones. Abans de per fer aquesta guia d'activitats, primerament havíem d'arribar a un consens, per a fer un marc conceptual, i vam tocar molts temes com el que és el lleure, l'oci, diferències, no? El rol de l'educador, objectius, les necessitats dels menors i els joves en els centres, i per saber exactament què volem aconseguir en aquesta guia d'activitats. A diferència de la primera etapa, ara comptem amb la col·laboració de Marc Lleuger, que és de la Unitat de Programes i Innovació del Departament. I bueno, el que pretenem és que se li doni la importància que realment té el lleure en els menors i els joves en els centres, ja que és un important factor de socialització dels joves. Com a allò que ha funcionat en la nostra comunitat, per al moment, ja portem 3 mesos i poc, és la coordinació que hem mantingut entre la moderadora i la moderadora tècnica del Servei d'Execució de Mesures, de la UPI. El contacte també entre els educadors, van tenir una primera reunió just formant-se la comunitat, el mes de juny, i a partir d'aquí el contacte ha estat molt fluid via mails, per la Catalunya, i bueno, hem mantingut el contacte durant tot l'estiu. I també ha funcionat molt bé que l'encàrrec és molt clar i concret, sabent el que volem fer, que és una guia d'activitats de lleure, que hem de debatre amb molts aspectes abans de poder fer aquesta guia, i bueno, està funcionant bastant bé. Allò que hem de millorar, la participació. També ha sigut uns mesos molt difícils perquè s'ha agafat l'estiu per mig, però bueno, la participació ara està millorant, comencem en setembre, bueno, acabem setembre, i sembla que va funcionar. I bueno, allò que aprovaré després de la jornada de bones pràctiques, he agafat moltes idees de tots perquè vosaltres ja porteu més temps. I bueno, nosaltres el que farem és, ara acabem de consensuar el marc conceptual i ara ja estem començant a treballar per tasques més concretes. Hem fet una classificació d'activitats esportives, musicals, teatrals, i llavors estem treballant per temàtiques. Hem fet grups més petits, cadascú està escollint segons el que realment li agrada, que li agradaria més desenvolupar, i bueno, això ja no funciona. Molt bé, gràcies.